Hola, veus, el Departament de Salut ha detectat un brot de coronavirus en la residència Castrillón de Lleida que afecta 18 persones, de les quals 13 són residents i 5 professionals del centre. 4 d'aquestes persones han hagut de ser ingressades a l'Hospital Arnau de Vilanova. El brot es va detectar a mitjans de la setmana passada en aquesta residència privada ubicada a Ciutat Jardí. Salut els hi va realitzar els testos PCR després que algunes persones presentessin símptomes compatibles amb la Covid-19. Des del Departament de Salut asseguren que el brot està controlat i s'han aïllat dels possibles contagis. Des de l'atenció primària s'ha reforçat l'assistència a la residència amb infermeres i auxiliars per suplir el personal que està de baixa i des de Salut Pública s'ha format a la plantilla per aplicar un correcte aïllament i també per utilitzar correctament els equips de protecció individuals. En aquesta residència, que compta amb 48 places, no s'havia donat cap cas de coronavirus fins ara. Aquest brot coincideix amb un moment en què es continua extremant la vigilància al Segrià per evitar la transmissió dels brots detectats a la Franja de Ponent.